Gran expectació per unes xifres llargament reclamades i potser per no defraudar, el secretari d'Estat d'Hisenda, Carlos Ocaña, ha fet públiques no unes balances fiscals, sinó 6, i segons ha dit podrien haver estat moltes més, cadascuna amb uns resultats diferents depenent dels mètodes de càlcul i els criteris d'imputació i repartiment de recursos que es facin servir en cada cas. Dit d'una altra manera, les balances fiscals no són una ciència exacta i estan subjectes a la interpretació de qui les fa. És el cas de les balances presentades pel govern espanyol avui i les que la Generalitat va fer públiques la setmana passada. Si agafem la metodologia del flux monetari, que només té en compte la despesa real de l'Estat a cada territori, els càlculs de l'executiu de Zapatero conclouen que Catalunya té un dèficit d'uns 14.800 milions d'euros, mentre que els del govern català eleven aquesta xifra a uns 2.000 milions més, fins als 16.700 milions d'euros. Això suposa una diferència de més d'un punt de dèficit sobre el PIB català. Sigui quin sigui el mètode emprat, on sí que hi ha coincidència és en la conclusió principal. Les comunitats més riques aporten més i reben menys. Erradicar algunos tópicos que se oyen con frecuencia, ¿no? De estas balanzas pues se puede valorar si determinadas regiones contribuyen o no a la solidaridad y a la redistribución de la renta. Pueden ustedes comprobar pues bueno, que efectivamente las regiones ricas contribuyen a la solidaridad sin ninguna duda. Durant els últims anys s'han publicat diversos informes de balances fiscals. Aquest, però, és el primer estudi que signa el govern espanyol. Són, per tant, dades oficials que reconeixen per primera vegada que Catalunya té dèficit fiscal. Ara bé, l'executiu central ja ha deixat ben clar que aquestes xifres no haurien de condicionar la negociació del nou sistema de finançament. Cristian Trepat, TV3, Madrid.